Després de les activitats que durant tot el dia ha organitzat la plataforma antifeixista de Cardedeu, una trentena de persones s'han manifestat pels carrers del poble per denunciar les accions de grups feixistes a la vila. La manifestació ha transcorregut sense incidents i en arribar al seu destí s'ha llegit un comunicat on alertaven de la necessitat d'estar alerta davant el racisme i el feixisme. A Cardedeu feia un temps que vèiem que hi havia expressions de racisme i de feixisme per diferents grups, en forma de pintades, a les xarxes socials, etc. I inclús s'han fet actes aquí a Cardedeu i enteníem que calia donar-li una resposta. No només la jornada és per aquestes accions en concret, sinó també per conscienciar la població, no?, de que el racisme i el feixisme són una amenaça i que cal combatre'l. Des de fa uns mesos, diferents entitats i organitzacions de Cardedeu han treballat plegades denunciant el perill que suposen per a la convivència els partits d'extrema dreta. A més, consideren que tot i la desaparició del grupuscle de Democràcia Nacional, encapçalat per Anna Castilló, no s'hauria de baixar la guàrdia.